Fins ara, a l'Institut Municipal d'Educació de Barcelona, la plantilla estava conformada per un 50% de tècniques de grau superior d'educació infantil, les TEIs, i un altre 50% que eren mestres d'educació infantil. Llavors, l'Institut Municipal d'Educació, sense previ avís, ha decidit variar aquesta ràtio, aquest percentatge, i a partir del curs vinent que un 27% estiguin ocupades per mestres i la resta per tècniques de grau superior d'educació infantil. Això ha provocat que totes aquelles mestres que estan a la llista de substitucions i que fa moltes d'elles més de 10 anys que estan treballant a les nostres escoles, doncs el curs vinent es quedin sense feina. Això l'Institut Municipal d'Educació ho fa emparant-se amb el decret 282/2006, que estableix que com a mínim una de cada 3 ha de ser mestres, però aquest decret és un decret de mínims, no és un decret de màxims. Fins ara teníem aquest percentatge del 50-50, que era un percentatge en què tothom estava content, els equips estaven ja estabilitzats, després, a més de tot el procés d'estabilització de la plantilla. Llavors no entenem el per què s'ha pres aquesta decisió, una decisió en què no estan a favor d'ella ni els sindicats ni tots els grups de l'oposició que estan en contra també.